reunió avui l'empresa ens ha presentat una altra vegada una contraproposta més detallada, però estem també molt estancats, no volen entrar en prejubilacions, són baixes incentivades, gent amb 50 anys, han passat de 25 dies a 18 mesos, en comptes de 22, 18, però és que no pot sortir una persona gran en 18 mensualitats, és increïble. Voluntarietat entren en algú, però estem molt lluny, molt lluny. Jo com a UGT els he dit que ahir les manifestacions de l'Antoni Carrascosa era que era començament de negociació i que ens aproximaríem a Bankia, llavors jo he dit que potser la mesa de negociació en comptes d'estar ells com a interlocutors que vingui el Carrascosa directament, que potser ens entendríem millor. El que no pot ser és que facin manifestacions i després la mesa de negociació estigui bloquejat perquè no hi entren, no hi ha manera, continuem estant bloquejats. Bàsicament estan molt preocupats per fer-nos una rebaixa salarial del 15%. Nosaltres entenem que una rebaixa salarial d'un col·lectiu que es quedarà i que no ens donen tan sols a pujar de l'IPC, estàs dient a un col·lectiu gran de gent jove que tindran uns sous inferiors al final dels de la banca, perquè et retalles el 15%, no pujades de l'IPC i a canvi de res. Per això dient, bueno, si tu fas una rebaixa de sou, però a canvi d'algú, i el canvi és indemnitzacions. El que pretenen en reserves de sou és pagar part de les indemnitzacions, amb una situació que no està provocada per l'empleat. Aleshores, aquí tampoc no estem d'acord. Llavors, clar, ells estan molt preocupats en reserves de sou. Nosaltres el que preocupem és manteniment de llocs de feina, que surti gent de més grans, com a mínim dels col·lectius de 55 cap amunt, prejubilacions, i aquí no hi entrem. Estan preocupats en rebaixes salarials. Sí. En vista que la mesa de negociació està aturada, ara ens reunirem, el que és la plataforma sindical, i plantejarem 2 dies de vaga.